Ei, què passa? Benvinguts i benvingudes un dia més a Pel·lícules, el canal que t'explica en català tot el que tens disponible a les teves plataformes de streaming i que tu no sabies. Ei, tu. Sí, tu, el que m'està mirant, que portes ja uns quants vídeos meus vistos i encara no t'has subscrit. Subscriu-te, coi, que si t'agrada m'ajudaràs un munt i a més podràs estar assabentat o assabentada de sempre que pugi algun altre vídeo que et pugui interessar. I si és la primera vegada que caus en un dels meus vídeos, doncs ja veuràs com al final d'aquest podràs subscriure't. Vinga, va, com ja haureu vist en el títol del vídeo, avui estem aquí per parlar de Lupin, la nova sèrie francesa de Netflix. Com és habitual en els meus vídeos, primer farem una petita recomanació sense spoiler perquè tots aquests o aquelles que no hagueu vist la sèrie doncs us entrin ganes de veure-la, i per tots els que ja hagueu fet la feina, després passarem a la part de la crítica amb spoilers. Una sèrie que està tenint bastant d'èxit, que haureu vist tots els que tingueu Netflix durant uns quants dies en el número 1 del top 10 de Netflix, i en aquest vídeo intentarem descobrir per què. Té 5 capítols d'uns 45-50 minuts, de fet havien de ser 10 de la mateixa durada, però una altra vegada el Covid ha afectat en la producció d'aquesta sèrie, per tant, si no m'equivoco, diria que pel maig, juny, juliol hauria de sortir la segona temporada o la segona part d'aquesta primera temporada que s'ha quedat una mica mitja. Per tant, òbviament, tenim un final obert. Inspirat en les famoses novel·les d'Arsène Lupin, de Maurice Leblanc, m'haureu de perdonar perquè probablement escoltareu el meu francès i direu aquest tio no en té ni papa de francès. I efectivament, no en tinc ni idea de francès. Remarcar que no està basada en aquestes novel·les, simplement en la realitat que ens explica la història, els protagonistes són conscients de que existeixen aquestes novel·les i el nostre protagonista, la San, n'és molt fan. I una mica més que molt fan, la veritat. De totes maneres, pels aficionats a les novel·les originals serà genial veure com la San posa en pràctica tots els trucs, etc., que fa servir Arsène Lupin a les seves novel·les. El primer que volia dir és que si ets de les persones que busca realitat en les trames, no és la teva sèrie. Em refereixo sobretot a aquesta enorme quantitat de conveniències que es van veient, capítol sí, capítol també, doncs per poder tenir aquesta sensació que produeix el protagonista de que està per sobre de tot i que sempre està una passa per davant de la policia o el qui sigui. La veritat és que jo em considero una miqueta estricte amb aquestes coses, perquè, per exemple, com deia en el vídeo on te parlava de The Boys, que us el deixaré per aquí dalt, si us interessa, sí, la realitat de The Boys és que existeixen els superherois i dius, és superirreal, sí, però dins d'aquesta irrealitat hi ha un moment en un capítol que en un dels superherois li demanen que freni un avió, però ells s'ho creuen fins al punt de pensar què podria ser realista en aquesta situació, i és que el superheroi diu que no pot parar l'avió perquè no té un punt d'apoyo, perquè la fricció, perquè etc. I li busquen una certa lògica, i això a mi m'agrada. Ara, si t'agrada que es flipin i que el protagonista sigui el puto amo i li surti tot bé, tot i que vegis d'una hora lluny lo impossible que seria, aquesta és la teva sèrie. I ei, que no és una crítica, que jo m'he arribat a riure moltíssim en pel·lícules d'acció com per exemple Transporter. I de fet em sembla positiu. No sé, al cap i a la fi sempre m'agrada trobar cosetes bones, per petites que siguin, dins de qualsevol pel·lícula o sèrie, la veritat. El doblatge d'un personatge en concret, un paisatge, un pla, un moviment de càmera, la il·luminació, sempre hi ha alguna cosa bona. Té un d'aquells començaments que de cop et veus enmig de l'acció, no estàs entenent gaire res, no t'han donat molt de context, et falta informació, però tranquils i tranquil·les, aquesta informació arriba. El resum de la trama seria: Arsène, el protagonista, a través de tots els seus coneixements sobre trucs, estratègies de Lupin, vol fer front a una injustícia patida pel seu pare de la mà d'una família rica anomenada Pellegrini. Òbviament volia destacar a Omar Sy, que sí, es menja l'escenari. I sincerament, crec que és el millor que té aquesta sèrie. Si us sona la seva cara, que probablement sí, és per protagonitzar conjuntament amb François Cluzet la pel·lícula que ens va agradar tant a tots i a totes en el seu dia, que és Intocable. Feu-me el favor de veure la sèrie en versió original, si us plau. La gràcia de tot és Omar Sy i com es menja l'escenari com sempre. I em diràs, coi Pol, és que jo no sé francès i... Jo tampoc, no en tinc ni idea, però et deixa disfrutar d'aquestes cosetes i penso que en aquest cas és molt positiu. Si t'animes a veure-la en versió original, jo crec que ho agrairàs moltíssim. I que ja ho he dit en algun que altre vídeo, jo sóc molt fan del doblatge. De fet, vaig estar estudiant durant un parell d'anys un curs, i durant la meva visualització de les pel·lícules, sèries, etc., sempre vaig canviant perquè m'interessa molt aquest actor, a veure qui l'ha fet, a veure com l'ha fet, a veure què tal aquest doblatge, com ha quedat. I en aquest cas, que com no hi ha cap tipus de doblatge disponible en català a Netflix, quina cosa més estranya. El doblatge en castellà també m'ha agradat moltíssim tota la meva vida,
i en aquest cas està doblat per un mestre, que és Daniel García, que reconeixereu la seva veu en personatges com Brad Pitt o Will Smith. Volia destacar també l'encarregat o encarregada de fer el càsting dels actors, perquè fa molt i molt de temps que no veig una clavada tan gran a l'hora de triar un actor que faci d'un altre actor però quan era més jove, quan era nen o adolescent. És que en aquest cas em sembla que realment viatgem al passat, perquè el nen que fa d'Omar Sy amb 15 anys és que sembla ell de jove, sembla ell de petit, són clavats. A mi, amb aquests detallets, és quan em guanyen i em tenen totalment in en la història. Vinga, va, ara passarem a la part amb spoiler. Per tant, totes aquestes persones que no hagueu vist la sèrie i que us hagi agradat la recomanació i que probablement l'anireu a veure, doncs jo us agrairia moltíssim que deixéssiu el vostre like i que us subscrivíssiu al canal per poder veure més recomanacions d'aquest estil. Em sembla un bon tracte, no? Jo vinc aquí, faig la xapa de la sèrie, fico les 4 fotos i tu em dones el teu like i et subscrius. Què? Com ho veus? Bé, jo crec que ja he deixat temps suficient per tots aquests que no hagueu vist la sèrie, que en qualsevol cas podeu deixar el vídeo pausat aquí, veure la sèrie, que com comento, es pot veure de marató o amb un parell de sentades la tens vista i tornar per veure la part de la crítica amb spoilers. Vinga, va, amb spoilers. A què em refereixo quan parlo de totes aquestes conveniències? Doncs són coses de l'estil: em vols fer creure que en el Museu del Louvre només hi ha un vigilant per vigilar totes les teles aquelles, totes les càmeres, i em vols fer creure que el dia que es fa una supersubhasta d'un superobjecte de la reina de no sé què, només hi ha un segurata i a més s'està liant un pet al tio? O l'escena del parc, que es disfressa de Ryder, en un parc on hi ha més policies que persones en el moment final, on te'ls acaba despistant perquè hi ha molts més Ryders amb el mateix vestit de color taronja, però n'acaben parant uns quants a la porta del parc i ell està a 3 metres a darrere d'un matorral, un tio que medeix com 15 sagrades famílies apilades una sobre de l'altra, de color taronja, i no el veuen. O, per exemple, quan va a la televisió, maquillat al més pur estil Polònia, que sí, és molt realista, però a través de la càmera. Si tu mires aquests maquillatges a menys de 2-3 metres, és que es veu més que una màscara de carnestoltes mal posada. I us menciono aquestes 3, però n'hi ha 1000 per capítol. El robatori a la senyora gran, enganyant aquells policies del carrer, o en el primer capítol tirant el collar a la brossa de l'escena del crim, que sincerament jo no em crec que si passa alguna cosa així en un museu, en una subhasta d'un objecte tan important i hi ha policia, no revisi la zona i ell vagi l'endemà i estigui el collar a la brossa i ja està. O un dels que em va fer més gràcia, que és la facilitat amb la que se'n va de la situació del tren, no? El persegueix l'altre home, ell doncs fa el truc per poder-se'n escapar, que enganxin aquest home, que porta una pistola, etc, i ell simplement segueix caminant en plan super puto amo, però si tu pares a pensar, dius, home, i aquells policies no li pregunten que si sap alguna cosa d'aquest home, que per què el perseguia, etc. Volia destacar també una cosa que em va agradar molt i és un pla que em va deixar superboig. És en el primer capítol, quan veiem a Hassan en l'equip de neteja netejant l'alfombra vermella del Museu del Louvre. I de cop la càmera fa un moviment de 180 graus fins a enfocar-nos el que queda just a darrere i veiem com arriba un cotxe i d'ell en baixa el mateix Hassan ja amb el vestit. Ostres, em va semblar visualment molt ben fet, molt maco i molt fluid, molt xulo, la veritat. Per mi aquestes coses, i en aquest cas va ser així, són de les que em fan quedar veient la peli, la sèrie, sigui el que sigui. I així en general, durant diversos capítols veiem molts plans bastant ben aconseguits de París. Però bé, em va semblar molt bona opció si realment fas aquest clic, si ets una miqueta com jo, una miqueta exigent amb aquestes cosetes, i la pots disfrutar perfectament. Jo ho vaig fer moltíssim. És molt fàcil de veure. És a dir, hi ha molta acció, en els moments en què tot es calma una mica més i et donen una mica més de context, estan molt ben balancejats. I assuma també el fet del que comentàvem, no? Només té 5 capítols de 45-50 minuts cada un, que de fet tu pots mirar amb estil marató o amb un parell de sentades, 3 com a molt, t'ho tens ja menjat. Sí, com sigui, segur que estarem atents a veure com evoluciona aquesta sèrie amb una segona temporada o segona part de la primera temporada. Sobretot en aspectes com: què passa amb els polis? S'assabentaran de que el seu cap havia estat corrupte, que ha mentit, dient que no sabia qui era la persona que l'havia segrestat, etc. Hola, us parlo des del futur, des de la meva cadira on t'edito. Simplement comentar que de la mateixa manera que elogio els de càsting per haver trobat un nen tan similar a Omar Sy,
Aquí també se'ls ha de castigar una miqueta perquè, si us hi fixeu, el senyor Pellegrini és exactament igual en el passat que en el futur, cosa que no seria un problema si el cap de policia no canviés tantíssim. Se'l veu molt més jove en el passat i bastant més gran en el futur. En canvi, el senyor Pellegrini està exactament igual. Veurem més de la relació d'Assange amb la seva exdona, bàsicament perquè crec que és una molt bona font per veure coses del passat d'Assange o de la seva personalitat real. O què passarà amb Assange i el policia que el perseguia, li seguia les pistes perquè ell també coneixia les novel·les de Lupin. Jo aquí m'aventuro a dir que hi haurà un gir, un plot twist, i acabaran col·laborant. No sé, jo crec que en el Poli li interessa saber que el seu cap va ser un corrupte. I segur que Assange troba l'avantatge al fet de tenir un col·legui policia, ja sigui per poder trobar el seu fill o pel que sigui que se li passi pel cap. I per últim, però no menys important, què passa amb el fill d'Assange? Què us ha semblat el resum i crítica d'avui? Si us ha agradat, no oblideu, deixeu el vostre like i subscriviu-vos al canal per estar sempre atents i atentes a totes les novetats que puguin anar pujant. Ja sabeu que aquestes coses ajuden moltíssim. I a mi em fa moltíssima il·lusió, la veritat. A més, m'encantaria que deixéssiu a comentaris tot allò que heu trobat a faltar, que no n'hagi comentat, o que simplement teniu una opinió diferent. Jo estic sempre obert a debatre amb vosaltres aquí sota comentaris. I si ara estàs a gustet aquí mirant el vídeo i t'ha agradat, doncs l'únic que has de fer és no fer res, deixar que aquest vídeo que t'ensenyo per aquí es reprodueixi. Que estic seguríssim que si aquest t'ha agradat, aquest t'encantarà. De tot cor espero que hagueu disfrutat d'aquest vídeo. Ens veiem a la propera. Ciao!